Bueno, què són els greixets? Un animalet llarguíssim. Però eren de veres o...? Però no realment que tenen per així. Això que dic fa més de 40 anys. No contaves que tu i el teu germà van veure uno, però no ho veuria. Vaig anar a la caseta de l'abuelo, a casa d'allà a Pinar, i vaig anar a parar per a casar. I quines històries contem dels greixets? Quines històries contem dels greixets? Que va parar corrents a la casa. Sí, però què diuen que els greixets feien? No sé què. I no es mengen també el greix dels xiquets? No. No? I per què corríeu? Els xiquets van treure els greixets, s'ha fet el nom, però jo la veritat no ho sé. Home, així la Vall d'Albaida es diu greixet, així no hi es diu greixet. A veure, comencem.